Família, concepte. Anirem sortint. Carretera la Ràpita. Perdona, 340. Entrarem en posta. Seguirem els carros que van davant. Tota persona que vulgui a continuació pot vindre detrás de los cotxes. O sigui, anirem poquet a poquet, però no hi ha cap problema anar en cotxe. Aquí no es va a guanyar cap premi. M'interessa que arribéssim tots bé. És a dir, la continuació dels cotxes, perfecte. Si algú està cansat, podrà entrar al cotxe que vulgui. Vale? No anem a fer cap marató, no anem a córrer. És a dir, sortirem, anirem, entrarem en posta, la rotonda de la pedra, tot la 340 antiga, i anirem en busca del pont penjant. Penseu que aquí el més important només és una cosa. No és la quantitat, és la qualitat. I la qualitat no la tenen que aconseguir estos professionals en les imatges. Necessitem la imatge del carro que aniran, davant aniran tres carros. Nosaltres no, i en el temps que feia, no mos podíem aventillar que aquí fos un festival de cavalls i carros. Nosaltres mos feien falta los tres carros que van davant. Lo de davant ja té 100 anys. Què és lo que volem? Volem la imatge de que la 340 continua anant en carro, anem pa que atràs. I és esta foto. I los 150 talls és això, que fora d'aquí puguem veure el que és la realitat, que ens van a fer les 11 rotondes i estem lluitant per això. Per tant, el més important de tot el que anem a fer avui no és el Parlament, no és tot això, és el que demà els mitjans de comunicació, els nostres companys, ens trauran. Ens trauran aquella instantània que per a nosaltres és important, que és el carro, la imatge de que han passat els anys, però aquí estem pitjor que abans. Per tant, si algú es pensava que tindríem una concentració d'estes de mils de persones, que la guarden per l'assemblea. El nostre pressupost és zero. Portem quasi dos anys fent un moviment sense un euro. I això és un orgull, perquè vol dir que no li devem res a ningú, ni li devem cap favor a ningú. Encara que cert polític digui que nosaltres treballem per a Verdis. Qui ho està dient és una persona que té 1.100.000 euros en obligacions de les autopistes de l'Atlàntic, té 360 i pico mil euros en obligacions en la caixa i possiblement no té un pèl de tonto. I ho estic cansat de repetir, si voleu vos dono més pistes, se diu Germà Bel. Bueno, a les 7 en punt sortirem, perquè sí que volem ser rigorosos en els companys que mos aniran davant. Els mitjans de comunicació que voleu, si a cas voldreu, podreu anar, ja coneixeu el recorregut, vale? Si teniu algun dubte, a l'altura de l'Olivera se ficarà Batuquem a tocar davant de nosaltres per donar una miqueta més d'animació. Gràcies a tots per vindre. Qui vulgui, fiqueu-vos al cotxe els papers que vos aneu ficant, perquè entrarem per l'Avinguda La Ràpita. Possiblement passarem per davant de molta gent que no haurà sentit mai que es fan talls de carretera. Que fort, veritat? Doncs per això passem per dins d'un poble, perquè se n'enteriguen. La capital. Sí. La comarca. Bueno, també he de dir una cosa, que per lo menos han fet difusió, i també felicitar l'Ajuntament de l'Aldea també, que mos ha agafat i mos ha ficat tres carros a disposició, que per a nosaltres era molt important. Vale? Alguna pregunta? Ah, després farem xocolata allí. Amb el silenci? No. Quan estéssiu dins del poble, se pot pitar i tocar el nas a tope. També una cosa, no? I si algun cotxe cruza o algo, guardem-nos de paciència. Fi de comptes, tot això és per salvar vides. No és per complicar-nos ni barallar-nos amb ningú. Vale? No tenim pressa. Quan arribarem,
s'haurà arribat. No, a veure... Alguna pregunta? Hi ha un polític? Els polítics que vinguen, no hi ha cap problema. I si algú vol parlar avui, que es fartiguen a parlar. Avui, el que volem és una cosa. 150 talls, això és la primera vegada que es fa. Si és assegut un pressupost altíssim, no patiguéssiu, que aquí estiria Cristo y Periquito. Anem a peu, primer la gent a peu o sí. En carros, a peu, com està? Els carros aniran davant. Sí, i després la gent a peu. I la gent anirem a peu, vale? Voleu que sigui sempre la caravana? Jo no tinc cap problema. No fan nosa res. Aquí no ens avergonyim de res, al contrari. L'únic que no ha pogut vindre, em penso que és la Madre Superiora. Ho sento, si algú l'esperava. Tampoc. Però bueno, us vaig a dir una cosa. Us vaig a dir una cosa. Això no és possible. Que quan estirem al lloc també, si anem respectuosos, i encara que sembli que conya, no ho és. Avui, perquè hi ha molta gent que és devota i s'ha de respectar, i quan estirem allí ho direm, però des d'aquí que ho sapiguéssim. Fa 100 anys, la Verge de Fàtima se van veure aparicions i el papa a nit estava allà, d'acord? Jo quasi que demanaré, el capellà avui fa una plegària i no és broma, a la missa de les 7:30, i no és broma, perquè prefereixo demanar-li un milagre a la Verge de Fàtima que demanar resultat als polítics. Quasi que me crec que és capaç més la Verge de Fàtima que no ser els polítics, i no soc dels que va a missa. Però com me'n fio tan poc de tant d'embustero, vale, i no vull fotre follon. Quina hora és? 53. Us anem a preparar los cotxes que vagin arrencant, que es vagin ficant en caravana, i anem a preparar-nos, vale, família? Escolta, espera. Sí, no, sí, acortamos la nacional. Sí, sí, nos vamos ahí. A peu. Vamos a cortar. Després em penso una xocolata, però tu no vas ser reventar allí. Primer el carro, després la gent. Sí, tu. Bueno, anem a celebrar un 50 any molt orgullosos de la gent que des del primer dia està donant suport, molt orgullosos que en cap moment s'ha canviat el discurs, continuem tenint les idees clares, i avui més que mai este 150 tall és per a lluitar perquè la 340 sigui una carretera en condicions, una carretera que no es faci en aquestes 11 rotondes que estan projectades, i que la gent del territori i que de fora del nostre territori se'n donen compte que van a fer algo que no existeix a cap lloc. És destrossar en premeditació una carretera justificant els accidents que hi ha hagut. Això no dona la solució als accidents, això el que està fent és destrossar un territori que es veu coartat, se veu tallat per la mancança d'infraestructures. Ens estan fent cada vegada més mal. I això diem que no. La societat diu que no, que se'n doni en compte. La idea d'anar en carros i anar a peu és per a demostrar que estan passant els anys, però el territori continua allà baix. Moltes vegades és que se'n foten de nosaltres i es pensen que som el pagès. El pagès que encara anem en carro. El pagès que encara anem en carro li diem a tot este món polític que no ens representa, que ja n'hi ha prou de fer hipocresies i vendre la burra. Que no estan defensant els interessos de la gent del carrer, sinó que estan defensant interessos econòmics, empreses que estan guanyant molts de calés a costelles que molta gent ha perdut la vida, i això és el que nosaltres lluitem. Lluitem perquè se n'entenguin d'una vegada que només volen privatitzar la carretera. Volen fer un impost, i això és el que nosaltres diem no, no a tot això. Volem tindre unes vies gratuïtes i que la gent s'hi pugui manejar en dignitat. Som catalans també, ens ho mereixem. Quants de carrils hi ha a l'entrada de Barcelona? També estem a l'estat espanyol. El que anem a treballar és conjuntament amb tots els moviments d'autopistes per poder parar aquesta aberració que es diu Eurovinyeta, i se diu també un peatge tou,
també es diu pagar per usar, qualsevol paraula és aberrant per a unes persones que aquí en els nostres municipis, menys, si no recordo malament, 12 dels 20 municipis que tenen la renta per càpita més baixa són del nostre territori. I això, a pagar per anar-me a treballar fora no pot ser. Una doble pregunta, diguéssim. La primera part seria la proposta de bonificació al 35% als vehicles pesants i gratuïtat per al tràfic intern és real? O sigui, la teniu sobre la taula, aquesta proposta? Dir-vos que nosaltres no acceptem una taula de mobilitat que no tingui un moviment veïnal que està implicat gratuïtament i dient la realitat de les coses. O sigui, si es fa una taula i no estem representats allí, no podem ser nosaltres presents, nosaltres no acceptem res de tot això. I aquests moviments de bonificacions pels vehicles que els camions pesats, els vehicles pesats ja han dit que no, això és el model Girona que l'única que ha beneficiat ha sigut Abertis. Ja n'hi ha prou, no?, de beneficiar-la, l'empresa privada, perquè no beneficiem ja al ciutadà que està fart de pagar. Ja n'hi ha prou. Des de l'any 98 s'ha renovat 3 vegades la concessió sense sortir a concurs. Algú hi tindria que caure la cara de vergonya. Però acceptaríeu, en tot cas, aquesta proposta de gratuïtat només per al tràfic intern? Molt bé. Nosaltres sempre direm que el pas és de tots. Ja n'hi ha prou. Els peatges a la sombra els estan pagant nosaltres a altres llocs i està circulant allí la gent gratuïtament i paguem nosaltres. Que aixequen la barrera d'una vegada, ja n'hi ha prou. Però estem gastant mils de milions d'euros en la línia 9 del metro de Barcelona i mai en la vida circularem per allí. Però nosaltres també la paguem. Algú d'allà paga alguna cosa d'aquí? Algú de Madrid paga alguna cosa d'aquí? I penso que no. Ja n'hi ha prou. Us sentiu recolzats per la classe política, en este cas, de l'Ebre? La classe política mos diu una cosa i la realitat és que continuem igual. Nosaltres tornem a tallar la carretera, tornem a sortir i no volem tallar-la. Nosaltres el que la volem és digna, sobretot que parin les 11 rotondes. Això és una vergonya pel territori. Això farà que cap municipi d'aquí es comenci a poder tindre empreses que es puguin implantar. No hi ha cap empresa que s'implanti a un lloc on no tingui bones vies de comunicació. I no existeix. I la prova la teniu. Valls és un lloc on s'està fent un polígono en condicions. I allí s'ha augmentat, s'ha fet una doble via que la velocitat és de 120. S'ha augmentat de 100 a 120. Aquí s'ha baixat a 80. Per algo serà, no? Ara mateix està unit el moviment veïnal de l'Ebre en Camp de Tarragona? El món veïnal, nosaltres vam créixer i nosaltres el que hem anat manejant és des de l'Hospitalet fins a Alacant. S'acaba el 2019. Nosaltres, la nostra preferència ara és esta. Nosaltres, això s'acaba ara. Nosaltres ara hem de salvar el nostre cul. Del nostre cul ningú se'n recorda. La pregunta nostra és, els del Camp de Tarragona s'han ficat en contacte mai amb nosaltres? Nosaltres hem de lluitar pels nostres veïns. El que ens hem tingut que unir són en els veïns nostres de Vinaròs, de Benicarló, perquè tenen la mateixa problemàtica que nosaltres. Ja n'hi ha prou, ja. I sobretot que s'investiguin les denúncies que han fet. Això seria important. Allà tindrem sarsuela avui. Anem. Bueno, encara estem esperant que l'Estat doni resposta a les reivindicacions del territori, dotar-nos d'una via que sigui gratuïta, que sigui ràpida i que estigui d'acord a la resta de territoris de Catalunya en este cas. Ja no demanem de l'Estat, perquè ja sabem que l'Estat les coses van a un ritme diferent i allà sí que es pot anar per autovies a tot arreu de forma gratuïta, però sí com a mínim que les Terres de l'Ebre no s'acabin tot just en comença per un costat i en t'acaben per l'altre, s'acabin les vies ràpides o més locals de la SER. Sempre hem reclamat el mateix, la classe política del territori el que reclamem és que en aquests moments la via més ràpida per tenir una carretera que sigui gratuïta i segura. És evident que per acabar de construir la SER
encara queden molts danys i al fin de que va l'estat doncs encara en queden més. Per tant, la via més ràpida és l'aixecament de peatges i això és el que estem reclamant. S'ha parlat d'ofertes que en aquests moments no s'ha plasmat perquè hi ha hagut filtracions als mitjans de comunicació. L'estat diu que no hi ha cap oferta en ferm i per tant estem entestàvem. Continuem reivindicant el mateix que hem reivindicat sempre. Sí que és cert que cada territori i cada lloc per on passar la carretera té tot el dret a reclamar allò que considera oportú per als seus veïns. No? Fico, per exemple, el cas de Camarles, que en el cas de les rotondes sovint ha dit que ell si li fa la rotonda no s'hi negarà i en això és en el que també hem de ser una mica elàstic, és a dir, hem de ser conseqüents de que tot el territori no és igual i hi ha necessitats immediates que en aquests moments poden solucionar alguns temes i per tant és important també ser capaços d'arribar a l'entesa i no quedar-nos només en allò que defensem. Per tant, entenem que aquesta proposta que va fer més gratuïtat per al tràfic intern no està sobre la taula i en tot cas si estem acceptaria. Nosaltres no tenim absolutament res a la taula i per tant podem acceptar allò que no està de cap taula. Perquè clar, si és que és aquesta manera de modificar la que s'està parlant, primera s'hauria de mirar si per exemple la Federació de Transportistes de Tarragona, que també ha anat de la mà d'ells, està d'acord en aquesta proposta, per tant nosaltres tampoc no podem posicionar-nos si no sabem si en ells o si va bé, si s'ha parlat en ells o no s'ha parlat en ells, i després com se portarà a terme aquesta modificació. Si era via teletat, si era automàtica, si era per a tothom, si era pel trànsit intern. Per tant, jo crec que posicionar-nos al territori per a algo que no sabem què és el que hi ha damunt de la taula, crec que no té sentit. Anem tots a una, per favor, vale? Tots a una. Estireu-lo. Mario, quina ordre, hòstia, quina ordre que veieu. Ara avanceu, ara avanceu. Ara esperemos un moment, anem a otros, anem a otros. Hello, bye.
que us faig així, per Déu que ha sigut el cavall de recte. M'ho estirem. No veig organització aquí.
estàs jugant? O se fuf? El carro. Hombre. Ahí está. Està més bonic, això. Felicitar-vos a totes i a tots. El recorregut, sabem que 5 quilòmetres no són res. Mos ho hem passat. Una passada, perquè molta gent no s'imaginava que es podria realitzar a fer. Per primera vegada, 150 talls. Aquí tenim a Mario, un crac. Bueno, va. Avui sí que vull, serà el dia que menys parlaré, perquè ja he parlat durant 149 talls. Avui vull que parli els meus companys que esteu aquí. Només dic una cosa, felicitar-vos a totes i a tots. Estic molt orgullós de totes les persones que han estat venint a tots els talls. Però de veritat, a tota la gent que està per les xarxes socials seguint, sobretot, tinc que felicitar, com sempre dic, a les dones. Són el més fidel del nostre moviment. Moltíssimes dones estan patint tots els dies a casa. De veritat, dona molta força poder enfrontar-te als polítics, perquè realment moltes vegades els ho sap molt de mal. També he de dir, i esperem, que el trencament que han fet diverses vegades de que es barallen entre ells per defensar els interessos de nosaltres, dels que estem baix de tot, dels que estem pagant les conseqüències, de vegades se produeix, però la realitat no existeix. Vull només, la meva intervenció només serà una, no és fotesa. L'acte que vaig a dir-vos l'estic dient de tot cor. No sóc una persona que va a missa, no va de fotesa. A les 7:30, Toni està fent una plegària demanant per nosaltres. Li hem demanat. Li vam anar a demanar al Sant, Sant Cristòfol. No tenim enxufe. No me'l va deixar. Però sí que vos dic una cosa, i no és fotesa. Avui, fa 100 anys, una aparició, Verge de Fàtima. Oh! No era verge, era una mare de Déu. M'ho fotis que se'n foten. No es comença a dir-me a fotre foten. Sobretot no digues verge, digues mare de Déu. Me va dir que no digues santa. No, verge. No era verge. Si no, vaig a seguir. Bueno, va, estic en sèrie. No fotis que se'n. A veure, us ho dic de veritat i a més ho demano. I ho demano perquè ja tant m'hi fot aquí demanar, però la realitat la demano. Demano que no facin 11 rotondes a la 340 i si s'ha d'implorar a la Verge de Fàtima, a la Mare de Déu de Fàtima o a qui sigui, ho demanarem. Uns altres d'Iniciativa van demanar que plogués, no m'hi fotre follon. Però a veure, el més important és que tinguéssim la realitat. Necessitem la 340 digna, no necessitem rotondes. I necessitem que la gent digui el que pensa, que es respecti. Que es respecti en totes les formes de pensar. Gràcies a vosaltres, parleu avui una altra cosa. Bueno, en primer lloc, dir-vos que felicitar-vos, felicitar-me, com activistes, com gent que aguantem la flama encesa de lo que és la lluita històrica pel futur de les Terres de l'Ebre. Per a mi, este moviment, Intraclobarret, és un moviment social més, un mes, en defensa d'allò que diem la cohesió territorial per un futur digne al nostre estimat territori,
un futur digne i en polítics dignes. I el que sempre hem demanat, quan hem lluitat pel tema de l'aigua, que continua la lluita, pel tema de l'energia, que també continua el tema dels nuclears, per tots els temes que ens afecten dia a dia al nostre, diguéssim, a les nostres famílies, a casa, el que hem demanat és que aquesta gent que ens representa, avui Ramon està aquí en nom de l'Ajuntament d'Amposta, s'entenguin a tots els nivells i paren compte en les minories que són tan importants com la gent que viu als cinturons de les grans metròpolis i que nosaltres formem part d'un país, també som Catalunya, mostra la tenim, que ens va venir a donar suport l'any passat tota Catalunya pel tema de la sobirania del nostre país. Per tant, el que demanem és que més enllà de fer-nos la foto al costat de l'estelada tots junts, que està molt bé, també ens féssim la foto tots junts per unes infraestructures de qualitat que ens permetin anar a treballar sense pagar. Perquè sempre ho dic a cada tall, aquí a Terres de l'Ebre tenim la mala sort de no tindre faena a casa, haver d'agarrar el cotxe tots els dies i haver-nos de jugar a la vida per anar-me a treballar als territoris que ens foten la sang, als territoris que ens foten l'aigua, que ens foten la gent preparada, la gent que se'n va estudiar i que no torna, als territoris que sempre només ens han volgut per baixar en cap de setmana a fer paelles i a menjar fideuades. A tota aquesta gent, catalans com nosaltres, no us ho direm, avui no estan aquí, haurien d'estar aquí, però el dia que estiguin els hem de dir això que us deia abans, que nosaltres també som Catalunya, també som sobirans, no vindran. I no som ciutadans de segona, sobretot això. Demano, com a activista, un mes, soc de l'Ampolla, un ampollero, potser l'únic que aquí, per llàstima, no? Demano que parés en compte a l'hora de ficar les 11 rotondes a la Nacional 340, parés en compte a l'hora de continuar mantenint els 60 quilòmetres de línia contínua, parés en compte a l'hora de fer-nos claudicar a cop de radar a cada un dels que estem aquí, perquè n'estem hasta els collons, hasta els ovaris, estem farts i fartes de passar pel tubo, de ser uns esclaus d'este sistema que només pensa en donar en aquell que sempre té més i que només ve aquí a casa a fotre-mos allò que és més valuós, la dignitat que tots vosaltres avui conserveu dins vostre, d'acord? La dignitat és el que mou aquest territori i què us he de dir? Me sento orgullós de formar part d'este grup tan guapo i tan bonic. Felicitats a tothom. Bueno, si voleu una berenada, algú més vol parlar, Àngels? No? Sí? Ah, bueno, i aprofitar per dir-vos una cosa, eh? En plan interessada, eh? Lo dia 14 d'agost, los sirgadors toquem Amposta! Ja era l'hora, filmem! Que passa la veu! Crida Vinaròs! Vinaròs, on està Vinaròs? Ei, fes el favor, home, que se'm fa pilla tu. Esto me anava a pescar amb un iaio perico. Un fort aplaudiment. Bueno, bona tarda. Com va? No va? Pues ja anirà. Ara se sent? Sí. Ho faré curt que el xocolata s'està gelant. Curtet. Jo, ara, sí que pujo aquí, però per demanar. Pujo per demanar, però no com els capellans que dius tu, que preguen per nosaltres. Jo no passo el sombrero. Però sí que ara parlem molt en sèrio, sí que vos demano que els pobles que no tinguéssiu associació de veïns, que forméssiu associacions de veïns, que és la defensa nostra. Que aquí no som de diversos pobles, i el poble que no hi ha una associació de veïns, els polítics mos en riuen molt. Els fem molta nosa, però que s'aguanten. El moviment veïnal és molt, molt interessant. I tenim que formar-nos, ajuntar-nos tot i a lluitar contra tots els xorissos. I el moviment veïnal podem anar a la cara alta. I ara, per fer-vos riure dos segons. Sí, no, que he trobat el carro de Manolo Escobar, però no l'han trobat a cap sede veïnal, l'han trobat a la sede del PP. Anem a l'altre fefele. Bueno, anem a berenar. Sobretot, és important fer germanor. I estos moments són per a conèixer-nos gent d'altres pobles, però ens necessitem tots. Tenim que fer territoris. Una abraçada. Pau, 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 pau
que nos parten. Defend yourselves, it's made of